Parlem ara del ple. Dijous, l'Ajuntament va aprovar una moció per demanar a la Generalitat que canviï els barems a l'hora de fer les matrícules escolars perquè no passi com fins ara, que els nens que són d'altres municipis però que tenen germans escolaritzats a Cardedeu tinguin prioritat davant els que sí que estan empadronats al nostre municipi. El pas soterrat i la creació de la primera empresa municipal de Cardedeu van ser altres temes tractats a la sessió de dijous. El ple s'iniciava a les 7 de la tarda de manera inusual. L'equip de govern decidia presentar una moció d'urgència sobre les puntuacions otorgades a moltes famílies cardedeuenques a la preinscripció escolar. Votada l'urgència de la moció, s'iniciava el ple ordinari de l'abril al ritme i en l'ordre habituals. Després de la lectura de l'acte del ple anterior i dels decrets d'alcaldia, el regidor de Salut Pública, Jaume Fort, presentava la creació i constitució del Consorci de Govern Territorial de Salut del Vallès Oriental, sector central. Amb aquest nom tan llarg s'anunciava la creació d'una estructura de decisió amb la participació dels ajuntaments de Cardedeu i Cànoves i la Generalitat de Catalunya. Ara se'ns obre una nova possibilitat en els ens locals, als ajuntaments, que consisteix en poder codecidir, en poder tenir una implicació, una responsabilitat a l'hora de prendre certes decisions. Aquestes decisions no influiran o no hi haurà incidència en el que és la gestió del dia a dia dels centres d'atenció primària, dels CAPs, donat que això seguirà sent una cosa que es portarà a nivell dels professionals sanitaris. Però sí que això és una porta a poder decidir o tenir alguna influència a l'hora de reorganitzar o planificar com s'han d'ordenar els recursos a partir d'ara. L'aprovació d'aquest punt es feia per unanimitat. Arribava aleshores el moment de parlar de diners. Primer s'aprovava la liquidació del pressupost 2008. Després es començava a parlar del reconeixement de crèdits de 2008, o sigui, aquells diners que s'havien de pagar el 2008 però que s'assumiran durant el 2009. En total, més de 216.000 euros. L'equip de govern es va quedar sol en l'aprovació. Tots els grups de l'oposició van acusar els gestors municipals de poca transparència i previsió. Opinem el mateix que vam fer en el ple d'aprovació. Vostès s'ho arreglen, vostès s'ho tanquen, no compten amb els altres grups, doncs no tenim res a dir amb aquest altre punt. Gràcies. Què esperen? El recolzament amb aquesta proposta per fer-me corresponsable de la seva actuació? Vostès, que ho passen tot per Junta de Govern local i han despullat el ple de les seves atribucions, el grup popular, el senyor Alfredo Prenyosa, no recolzarà aquesta proposta. Moltes gràcies. El cas de Cardedeu es posa en evidència que, malgrat els suplements de crèdit aprovats durant l'any anterior, que per força obliguen a una recomposició econòmica i a preveure i a planificar adequadament tot el que et queda d'any, no hem assolit el grau de planificació necessari. I això es demostra perquè hi ha partides del 2008 exaurides, com es diu popularment, perquè s'ha estirat més el braç que la màniga, i no en temes sobrevinguts. Per exemple, hi ha despeses, com les que m'ha semblat veure, de vestuari de la policia, carburants, consums de carburants, etc., que se suposa que són objecte de planificació. Hi ha 20.000 euros, que són factures que han arribat aquest any, de l'any passat. És normal, és habitual, sempre ha passat. Hi ha 60.000 euros... Són problemes amb Telefònica, que ens els explica molt bé, que no hi ha problema. Els 130.000 euros restants no tenen massa justificació. I si anem a mirar anys enrere, mai s'havia donat alguna cosa així. Generalment aquest tipus de despesa o de desajust es cobria amb romanents de tresoreria. En el fons, el resum és que ens hem gastat més del que teníem i que al novembre ja ho vam revisar. I que ens hem passat tant de despesa que no hem sigut capaços d'ajustar-ho amb els mecanismes, diguem-ne, fàcils o habituals. La resposta per part del regidor d'Hisenda no es va fer esperar. Si vostè repassa aquest llistat que sí que té, que veurà que hi ha coses imprevisibles l'any passat. Veurà unes despeses, despeses corrents, vull dir, hi ha avaries, hi ha calçat, vestuari de policia, hi ha tota una sèrie de coses que això, home, planificar, sí que, esclar, es pot tenir una projecció de les despeses, però que ha sigut més del que es pensava. I en contra, ha sigut bastant menys els ingressos que havíem de tenir. O sigui que, què vol que li digui? No, no trobo gens anormal, eh? Com era d'esperar, els crèdits es van aprovar només amb els vots favorables d'Esquerra i Convergència.
Iniciativa i la CUP es van abstenir en la votació i els socialistes del Partit Popular hi van votar en contra. El següent punt de l'ordre del dia va ser la votació de l'inici de l'expedient per crear una societat municipal. Així ho explicava Joan Masferrer. El Pla Urbanístic de Cardedeu, sempre ho hem dit, és un pla perfectament sostenible, és un pla de futur, és un pla que ens aporta infraestructures i que resol fins i tot dèficits urbanístics i històrics i que per tant s'anirà desenvolupant i hem de comptar i que a més i sobretot es va fer amb la nova llei i per tant ens aportarà molt més habitatge protegit i creiem que la millor manera de gestionar-ho és a través d'una empresa per treure-li el màxim de suc, el màxim d'eficàcia a totes les polítiques d'habitatge. L'alcaldessa Calamant de Vila insistia en la voluntat de consens en aquest punt. Aquesta societat és el primer pas per crear una empresa que ha de tenir un llarg recorregut i, per tant, en tot aquest període que serà llarg de crear l'empresa, de fer els estatuts, a partir d'aquest primer pas que fem avui en aquest ple, evidentment que volem comptar amb la participació de l'oposició i de tots els grups representats en aquest consistori, perquè ens sembla que aquesta empresa ha de donar un bon servei a tots els cardedeuencs. Però els partits de l'oposició demanaven més participació en el procés i fins i tot Alfredo Prenyanosa feia una metàfora ornitològica per descriure la voluntat de consens demostrada per l'equip de govern. La seva intervenció, el senyor Joan Masferrer, ha comentat: n'hi haurà un Consell d'Administració, tots els grups polítics participaran. I en la confecció, res de res. I és on hem d'estar l'oposició per dir alguna cosa, perquè després vostès ho presentaran tot aquí, tenen els 7+3 i nosaltres a veure els ocellets com volen, que és maco veure ocellets com volen, eh? Si no anirem al Delta de l'Ebre, podem anar amb autocar tots a veure com volen. Moltes gràcies. Finalment, hi van votar a favor els regidors d'Esquerra, de Convergència i la CUP. Es van abstenir els del PSC i d'Iniciativa i el PP va votar en contra. Va començar aleshores el torn de les mocions. La primera, presentada per Iniciativa per Catalunya Verds i rebutjada en votació, demanava la promoció de la banca ètica a través de l'Ajuntament. La segona, presentada per tots els partits excepte la CUP i el PP, va ser aprovada per unanimitat. Es tractava de reclamar el pas soterrat. És exigir a DIF que de forma immediata comenci els treballs de tancament de les vies i les obres de construcció del pas soterrat. Reclamar a DIF en la propera reunió de comissió de seguiment del conveni faci pública la data definitiva del començament de les obres perquè pugui ser coneguda per tota la població de Cardedeu i presenti el seu pla d'execució. Continuar donant suport a les reivindicacions veïnals convocades amb la mateixa finalitat que el present acord i, en especial, recolzar les actuacions portades a terme per l'Associació de Veïns de Poble Sec. També es van aprovar per unanimitat les mocions que demanaven una rotonda a la confluència entre la carretera 251 i el ramal cap a la Variant i la que demanava la celebració de la Festa de l'Esport a Cardedeu.